Bé, si recordeu, a Sitges ja anàvem a canviar nosaltres. En les últimes eleccions ja ens vam proposar que canviaríem espais perquè hi havia espais que abans de la pandèmia ja eren insostenibles, no? No sé si recordeu a l'Oasi, Romàntic, hi ha alguns col·legis que ja s'havien de canviar. I ja estàvem amb un projecte de fer el canvi. Ara ha arribat aquesta nota del Procicat que ens diu que això, que han de ser espais més grans, que si són potser pavellons, i això és el que estem mirant ara, i evidentment sí, buscarem espais molt més grans per reduir-ne. Perquè de fet, si recordeu, teníem 13 col·legis electorals i nosaltres ja els volíem reduir a 8 o 9. Ara, amb aquest canvi, doncs evidentment ens adaptarem i quan es torni a canviar ja serà diferent, diguem, ja hi haurà espais que es perdran per sempre, no? Com deia, Romàntic, Oasis, n'hi ha alguns d'aquests que són molt petits i molt estrets que ara en cap cas es podrien fer.